Té la paraula el president de la Generalitat. Sí, senyora Arrimadas. Trobarem a faltar el seu somriure i els seus cartellets. La veritat és que a mi em sap greu que la cap de l'oposició, que se suposa que hauria de liderar el canvi al govern, doncs se'ns en vagi a Madrid. Sap greu, no? Perquè sobretot perquè no tindrem doncs l'oportunitat de gaudir d'aquests espectacles que vostès doncs cada sessió de control ens ofereixen de manera gratuïta. Si vostès consideren que aquests llaços grocs i que aquestes estelades són símbols polítics, vostès estan acceptant que tenim presos polítics. Estan acceptant això. Primera cosa. Doncs escolti'm, jo no prohibiré mai res. Jo estic a favor de la llibertat d'expressió i de més llibertat d'expressió i de més democràcia. Per tant, a mi sempre em trobarà en aquí i jo no m'amago de res. Jo he pres les decisions que crec que he hagut de prendre. Li he dit, m'he llegit la resolució i l'he contestada, senyora Arrimadas, i no m'he amagat absolutament de res. Com també he denunciat que en aquesta Junta Electoral Central, sap qui hi ha? Llegeixis els currículums de la gent que hi ha allà i els magistrats, sí, jutges. Per exemple, dos jutges del Tribunal Suprem que estan jutjant els nostres companys, que estan permetent que en aquell judici hi hagi com a acusació popular Vox, que és el partit amb el qual vostès van pactar a Andalusia. Però és igual, mentre vostès presenten recursos i querelles i fan electoralisme, que és el que fan vostès. No, no, els recursos i querelles els presenten vostès. Jo he visitat 150 ajuntaments i 40 comarques catalanes. Jo m'he reunit amb les diputacions per poder tirar endavant la fibra òptica i per poder tirar endavant la Mancomunitat Cultural. Mentre vostès porten la política als jutjats, no fan més que judicialitzar la política, mentre nosaltres portem la política arreu del país. I jo he visitat els quatre Pirineus, el Pallars Jussà, el Pallars Sobirà, l'Alta Ribagorça i l'Aran, i hem fet un Consell Executiu a l'Aran. Mentre vostès no escolten la gent, nosaltres estem al costat del país, escoltant totes les reivindicacions dels empresaris, dels pagesos, m'he reunit amb la Unió de Pagesos, de la taula del tercer sector, que va venir aquí en la comissió del 155, i què els hi va dir? Que havia sigut enormement contraproduent pels interessos del tercer sector al 155. Escolti la gent i faci... Acabada...